Va arribar, doncs, el diagnòstic i em van portar, que jo la meva malaltia no he viscut ni clíniques ni res, jo la meva medicina és personalitzada i aquesta va ser la gran sort per mi. La vaig personalitzar amb el doctor Torral Ballopis, o sigui, jo no sé ni què és quirúrgica, pràcticament, jo no sé quins són els metges, i jo em vaig trobar amb un metge que de cop i volta li van passar tot el que jo tenia i em va dir... Vaig passar de la gestió de la incertesa, amb la que normalment els periodistes convivim i que per tant vaig dir, bueno, ja ho negociaràs de la teva manera, però vaig anar a passar la certesa. Llavors em vaig trobar amb un doctor que va fer un exercici molt extraordinari, que és el marge d'exposar-me quina era la situació, em va deixar triant a mi. És a dir, el diagnòstic era que jo tenia una tumoració peritoneal i que aleshores es podia obrir o no es podia obrir. Podia ser que deixéssim passar un temps, aviam quina evolució tindria, o podríem intervenir ja. És a dir, semblava que no era tan urgent i per tant em donava la possibilitat que jo deixés transcórrer un temps o que intervinés de dret. I jo vaig dir, no, aquest home, jo m'aniria a aquest home on sigui, per tant, si ara això ho dilato, primer no sé com et trobaràs, segon vés a saber que si canvien de metge, totes aquelles històries, jo vaig tenir una fe cega amb ell i per tant vam viure una aventura que, esclar, sortosament a més va acabar bé, perquè quan hi va haver la biòpsia doncs no hi havia càncer i per tant per mi ha estat un procés que diria que fins i tot quan ho expliques ara en perspectiva ha estat una aventura saludable. Jo no havia entrat mai en un quiròfan, per tant vaig conèixer com es funciona en un quiròfan. Jo no havia vist mai com gestionar una situació crítica sense saber exactament què tens i em va servir humanament per molt.